moltes de vosaltres heu dit, és la forma en què una persona tracta una altra, sí? Ja sigui per raó de pell, raó d'origen... És una cosa que succeeix entre persones. Es diu racisme social. Quina és la diferència entre el racisme social i el racisme institucional? Què és una institució? Quines són les institucions d'aquest país? El govern és una institució. Sí, senyor. Les acadèmies. Les acadèmies són també institucions. La policia també és una institució. Les escoles? Les escoles són institucions. Si et ve la policia, o un professor, o un mèdic, o un jutge, i et diu, jo penso que tu robes. Que la teva salut està malament perquè no sabeu cuidar-vos. Hi ha una diferència. Hi ha una diferència molt gran entre el poder que té una persona al carrer i el poder que té un funcionari públic. Aleshores, quan pensem en el racisme institucional i en particular en el racisme dins de l'escola, hem de tenir en compte el poder que té una persona al qual la institució li confereix l'autoritat. Sí, moltes vegades rebia comentaris pel fet de ser asiàtico-descendent que em feien sentir malament, perquè clar, em deien xinita o coses així despectives, amb diminutiu darrere, que anaven com amb mala intenció, i la gent em deia, però és que és el que ets, i jo ja, però és que darrere d'aquest comentari, si hi ha alguna més, no és només la paraula, només, o sigui, el significat literal, hi ha alguna darrere. I com has fet per fer front a situacions així quan han passat? Jo al principi no encaixava, m'ho callava tot perquè ho veia com a normal i dic, bueno, potser soc més sensible i no m'hauria d'afectar això perquè al cap i a la fi estan dient una veritat i és que soc xinesa. Llavors no em puc queixar d'una veritat. M'he d'acceptar a mi mateixa i prou, i ja ho farem al temps. Però realment a mi m'afectava que els professors diguessin que ho qualifiquessin com a coses de nens. Jo què sé, si a mi algú se m'estirava els ulls davant meu, bueno, que era com una jugarreta, com una broma de nens, i realment no és només això. O sigui, a mi m'hagués agradat que haguessin dit que és el racisme i que haguessin donat eines i, no sé, que hi hagués hagut algun medi al qual acudir perquè els professors no eren realment un medi. O sigui, tancaven els ulls i deien que era algo infantil, deien, bueno, ja, tu tranquil·la, que tu ets molt guapa i, bueno, que és igual, que tu t'has d'acceptar i la resta són nens, ja madurareu. O sigui, la frase era, ja madurareu, i és en plan... Quan anava a primària em van explicar, i la meva àvia també, a l'escola em van explicar que hi havia molts indians en Torrent, en Xifré, que amb els diners que guanyaven, que es forraven a Cuba, transportant negres i coses, tornaven aquí i construïen hospitals i coses, que potser ells ho trobaven bé, però és que... Qui ho trobava bé? Ells. Ells, qui són ells? Doncs els indians, sí, que potser trobaven bé, d'algun punt de vista molt llunyà, que guanyen diners comercialitzant amb gent i fan coses bones en el seu país. Que, per exemple, en Torrent va fer una residència a Arenys i en Xifré va fer un hospital a Arenys. Quan tu et baralles amb alguna persona, tu tindràs el teu punt de vista i l'altra persona a la seva versió. Aleshores, és com els que han guanyat són sempre el que expliquen la història, sempre. A quart de primària, hi havia un altre noi i la gent em deia, ai, és el teu germà, no sé què, jo com, no, el meu germà no va a aquesta escola. I ell, sí, perquè és negre també. Jo, no, en plan, no somos todos iguales, cariño, ¿sabes? O sigui, els blancs no són tots iguals. O també la rivalitat aquesta de, ai, és que aquesta és millor perquè aquesta escolta rap i també juga a bàsquet i té una veu de negre, saps? I és com, estableixien com una rivalitat. Durant tota l'ESO només hi ha hagut, érem 3 noies negres, i sempre ens comparaven o s'equivocaven de nom, per exemple, els profes
s'equivocaven molt entre els noms, quan en realitat tu ens veus i no ens assemblem gens. O sigui, a mi una vegada em ve un noi, a veure, que va a la meva classe, i em diu, per què et dius Narcís? T'hauries de dir Musa, Malik, o alguna cosa així. Per què no ets musulmà, si ets negre? I dic, tu estàs boig. O sigui, jo ho he dit 1000 vegades que sóc nascut aquí, la meva mare és de Senegal i no és musulmana. També s'esperava com que fóssim els més ràpids i tot això. Sempre és el típic, que els negres han de ser ràpids. Al meu germà li va passar que va tenir una situació de racisme amb un profe perquè, així resumit, ella no estava prestant atenció i estava parlant en castellà, ara era un profe de català que li va dir com un comentari, perquè era com un profe de guàrdia, de que com parlant com que ell no sabria parlar català i que no el volia tenir a ell com a alumne mai, i quan vam anar a parlar-ho amb el cap d'estudis va ser horrible, perquè nosaltres li dèiem que creiem que era una situació de racisme, perquè com no el veia ell, el meu germà no el veia blanc, li deia segur que aquest no sap parlar castellà, i el va tractar diferent que potser tractaria un altre alumne blanc que estava parlant castellà. I el cap d'estudis ens va començar a dir que és impossible que fos racisme, que això era perquè nosaltres ho veiem així, que anàvem amb les urpes intentant detectar el racisme i que ell posava la mà per aquest professor, que ho havíem malinterpretat tot i clar, a nosaltres ens va molestar molt, jo em vaig enfadar moltíssim i jo li vaig dir al cap d'estudis que això és perquè ell no ho havia viscut mai. Ara, com ell era un home blanc, ell això no ho vivia, no li era per ell tan fàcil detectar-ho i també li va ofendre moltíssim que li digués que era un home blanc, jo flipant, i al final no va passar res i quan passen coses així a vegades penses, millor la pròxima vegada no em queixo. A la segunda de batxillerat, amb una profe, em va passar algo super estrany, i és que ella em va dir que sortís a la pissarra a escriure no sé què, de castellà. Estàvem a classe de castellà i la gent em tenia... O sigui, ella feia com una qüestió i la gent havia de respondre. I jo no sé què vaig fer perquè una companya em va dir «Ai, borra això», no sé per què, i jo ho vaig fer. I la mestra va dir com «Per què ho ha de fer tot ella? No estem a l'esclavitud». De fet, no és que el professorat hagi de posar com mitjans per parar la situació, sinó que ells també tenen coses a treballar respecte al tema. És com si el professorat no fa res i de fet aporta més malestar, és com volem avançar. Sabeu el que és el currículum ocult? No. El currículum ocult és tot el que es pot aprendre a l'escola o es pot ensenyar en l'escola o es diu sense dir-ho, explícitament. Quan la teva professora fa un comentari, tret de context, i li diu a la companya «Acaso no estem aquí al segle XVI?», hi ha tot un currículum ocult sota aquesta frase que té a veure amb com la professora està veient a l'Ester, no? Perquè això ens diu molt més de la professora que de l'Ester, en realitat. Aquesta frase ens diu molt més d'ella que de tu. Jo, per exemple, he nascut aquí, sempre he parlat català i tot això, però potser hi haurà gent racialitzada que potser vingui d'un altre lloc o no sé, i clar, tingui moltes més dificultats a l'hora d'adaptar-se. De vegades la societat et posa com traves. No sé, o sigui, no la societat, sinó més el sistema. Com et posa traves, perquè jo a dia d'avui no tinc documents i he nascut aquí. I és com, això ja és una megatrava, no només per estudiar, sinó per funcionar com a ciutadana. I a més, no sóc estrangera, he nascut aquí. Una altra cosa és que la institució i l'estructura no em dongui el que mereixo. Exacte. És diferent. Amb això vull dir, no és el mateix la gent del carrer que la gent a l'escola, a les institucions. O sigui, aquesta persona té el poder
d'ajudar-te o posar-te traves en la mesura que treballa allà dins, en la mesura que la institució li ha donat aquest poder, en la mesura que és la persona contractada per fer tal o qual funció. Posava el teu cas perquè crec que en el cas dels papers és molt més clar la diferència entre el poder que té el racisme institucional i el racisme social. Però tornant a l'escola, si ens llancen a una vida a buscar-nos les castanyes per trobar feina, a buscar-nos la vida para que encontrar una casa, saber cómo moverse por la calle y evitar posibles violencias, etcétera, etcétera. Si no me dan las herramientas para entender lo que está sucediendo a mi alrededor, la institución a la cual hemos llamado institución educativa, ¿qué me está enseñando la escuela si no me está enseñando a moverme en la vida en la que vivo? Una cosa important és buscar referents, saps? O sigui, que gent que pateix aquests problemes tingui referents, o sigui, que hi hagi gent que hagi viscut el mateix i el pugui ajudar. O sigui, sé que dir-ho és molt fàcil, però intentar que hi hagi més professors negres o, saps, o alguna cosa així, perquè o sigui, realment jo mai he tingut cap professor negre ni res i crec que mai he vist mai pel meu institut ni res. O sigui, no pot ser que totes aquestes coses que són tan importants com per viure, per conviure en una bona societat i una societat justa, les hagis d'aprendre fora de l'escola, que és on se suposa que t'han d'ensenyar tot, saps? Intentar fer denúncia i apretar una mica a ensenyament, per exemple, sobretot, perquè s'apliquin protocols efectius, perquè només posar en un cartell al costat de la finestra a classe anava a dir una xorrada, tipus una frase de no siguem racistes, o sigui, òbviament això no, però una frase per fer bonic i ja està, això no funciona. O sigui, és enfocat com allò del passat, però també jo crec que pot servir a molta gent, és que o sigui, no et callis les coses, no te les guardis, saps? O sigui, si ja no pots fer-ho, jo què sé, amb el teu professor, almenys amb la gent que t'estima, o sigui, la teva mare, la teva família, els teus amics, el que sigui. Ho deixava passar perquè era una persona molt complacient. O sigui, volia com encaixar, tenir un grup, perquè mai havia tingut un grup. O sigui, a quart d'ESO va canviar tot perquè vaig fer un clic, plan, jo tinc un valor com a dona, com a persona, com sent negra, i si no el respectes, obriré la boca, no t'agradarà, i ja està. I adonar-se'n que realment és un problema a nivell sistemàtic, que no minimitzi el que li està passant, sobretot. O sigui, que això és el que li diria, perquè és una frase bastant tòpica, potser, però és que minimitzar-te ja d'entrada ja fa mal. O sigui, t'estàs autoboicotejant a nivell sentimental. Llavors, no el minimitzis i dona't valor, i dona valor al que estàs sentint i que tens dret a sentir això i tota la raó del món de sentir-te com et sents.